En Mai no s'acaba de tornar parla del retorn al poble des d'una ciutat, en aquest cas, en el meu cas, era des de Barcelona fins a Cullera, però crec que té una vocació universal i que qualsevol persona que hagi tornat, sobretot des d'una ciutat a un poble, es pot veure reflectit. A les ciutats i els pobles poden ser intercanviables. El que més m'interessava plasmar en aquest llibre, o el que vaig plasmar durant els anys que vaig escriure els articles que hem recollit en l'obra, és la mirada entre local, entre autòctona i forastera, que es donen les persones que han passat un temps fora, que han eixit del lloc on van créixer i al que tornen molts anys després. És aquesta mirada que no arriba a ser de forastera, però ja no és el d'una persona que sempre ha viscut al mateix lloc. I com des d'aquesta tornada, des de la tornada a les arrels, a la família, als amics, a records que es creien perduts, a llocs que no s'havien visitat des de la infància, com aquesta mirada impregna tot el que es fa a partir d'aleshores, no? Impregna els viatges, impregna les lectures, impregna qualsevol cosa que es faça personal o professionalment. Al llibre trobareu assaig, és principalment un assaig, però el tanque amb un conte perquè he volgut ficcionar una història per a simbolitzar el que significa el pas del temps i la connexió amb les persones que ens han precedit i ens succeiran. Us convido a llegir Mai no s'acaba de tornar, sobretot si sou de poble o viviu a un poble, perquè crec que es podeu veure reconeguts en molts dels passatges del llibre, en molts dels articles del llibre, el que és viure a un lloc més menut, almenys més menut que una ciutat, però que té uns temps propis i té unes maneres de fer pròpies i té unes lleis no escrites. Aleshores jo crec que qualsevol persona que visca, sobretot a un poble valencià, es pot veure reflectit i crec que el pot fer molt feliç llegir el llibre.